Hola, bon dia, gent de Montserrat. El meu nom és Joan Company, Arpa, sóc de Cardona, visc a Barcelona i m'agrada molt escriure i estic molt content d'haver guanyat el relat del concurs literari que organitzeu a Montserrat. Ho he fet amb un conte que es titula Gentrificació i explica la història d'una violinista que a l'edat madura té problemes de subsistència i la fan fora de casa. El relat té una connotació de tragèdia grega on els inversors que arriben al Raval de Barcelona i volen fer pujar els preus dels habitatges i dels locals ho fan com si fos en un cavall de Troia i aquesta persona, aquesta violinista, malda per sobreviure com pot. Desitjo que us agradi i que us ho passeu molt bé. Bona festa. Adéu-siau.